Hola, estem a la Tavella. La Tavella està situada a Cànoes. Pertany a l'empresa Fundació Viver de Bello, que és una empresa que dona oportunitat laboral a persones amb discapacitat intel·lectual i mental. Aquí a la Tavella fem producció d'ous ecològics. Tenim unes 3.500 gallines, més o menys, que posen ous ecològics. Nosaltres mateixos fem la recollida dels ous, els etiquetem, els contem, els envasem i també fem el repartiment d'aquests ous a comerços d'aquí del Vallès Oriental, Barcelona. Aquestes cistelles, o sigui, aquests ous els podem trobar també a les cistelles de la Tavella.